No, el que sigui m'ho pots dir aquí. Molt bé. Estàs despatxada. Com? Recull les teves coses, sisplau. És conya, no? No, no és conya. Avui no cal que et quedis. A sobre que m'heu fotut la vida en l'aire, ara em feu fora, Marc? No té cap sentit que continuïs treballant aquí. No hi estàs a gust i a sobre ens vols denunciar. Hòstia, no m'ho puc creure. Ets un malparit, tio. Sí, i què esperaves? Ens vols denunciar. Malena, això és una empresa petita, no podem treballar amb aquest mal rotllo. D'acord? Et pagaré el que t'hagi de pagar i podràs demanar l'atur. En el fons t'estic fent un favor. Doncs moltes gràcies, eh? Moltes gràcies per tot, de debò. Tio, tots dos treballem al mateix lloc i hem estat en contacte amb el mateix producte. Tenim símptomes molt similars. Això sí que tindria força. No denunciaré el gimnàs. És l'única esperança que tinc, eh? Malena, el Marc és el meu germà i no penso fer res que el pugui perjudicar. A més, el gimnàs també és víctima d'això, eh? Hòstia, Marcel. L'únic responsable és el fabricant del detergent. Són ells qui ho han fet malament i és a ells a qui hauries de denunciar. Ja, però sense l'informe mèdic no cal ni que ho intenti. Sap greu. En canvi, si el que m'ha passat es considerés un accident laboral, potser podria rebre una indemnització. És molt mono, aquest nano. Es va preocupar molt per mi l'altre dia, eh? Ell també pensava que el detergent hi tenia alguna cosa a veure, pobre. I jo embarassada, saps? Perquè els metges que t'han dit han dit que l'avortament ha sigut per culpa de què? Què és la vida? Res més. Bon dia. Res, només et vull donar les gràcies per l'esforç que estàs fent. No ho faig per vosaltres, eh? Ho faig per mi. Així que estalvia't aquests copets a l'esquena perquè no em serveixen de res. El que m'aniria bé per recuperar-me és descansar. Però això no pot ser, oi? Doncs ja està. No, això tindria bastant sentit. Perquè tots dos hi tenim molt contacte. Clar, i són productes químics, vull dir que al final els inhalem, no? Ja, però quin producte podria ser? Perquè és que en tenim un fotimer. Ja no sé. O sigui, el neteja vidres, el desengreixant, el neteja terres, el lleixiu... I el de les taques d'humitat? Ja. Ai, us agraeixo molt l'esforç, però sou conscients, no? Que no us ho podré pagar, tot això, que... És que... Tia, com més dies passen, pitjor ho veig tot, saps? No puc treballar, no tinc forces per res, no em donaran feina enlloc. Ei.